Terra de la francesa. Correcte. Les dues franceses que han vingut són dues franceses de pilota mortal de primera diagonal. Són dues franceses molt joves. Aquí han sortit en categoria absoluta renunciant a la júnior. Jo aquest any els he vist competir a l'Europeu Júnior, per tant sé que són júniors. Tu pots pujar, és la meva, tu pots pujar de categoria renunciant a la teva. Segona diagonal, també de dificultat, doble mortal en carpa. Entrant en un dels pols, Pol Sanetier. Són dues molt bones gimnastes, són membres de l'equip nacional júnior i seran de l'absolut. I França ha sigut un país intel·ligent que ha sabut analitzar. El darrer mundial va tindre una decaiguda molt gran, van juntar els tècnics, van veure què passa, què està passant. Els tècnics els van dir que s'havia d'acabar la concentració permanent, que cada gimnasta havia de continuar amb el seu entrenador, formada pel seu entrenador, al seu centre, intentant mantindre proximitat a la família, etc. França ha tornat a pujar cap a dalt de tot. Una cosa que el nostre país fa molts anys que no ho volen analitzar. No ho saben analitzar. És curiós que França, que és un país jacobí, ho sabem tots, hagi descentralitzat. Sí. I Espanya, que teòricament no ho és, malgrat tot el que està passant els últims anys, doncs es mantingui R que R amb l'error, evidentment, perquè hi ha algun cas sagnant, eh? I no només amb gimnàstica, sí, sí, en podríem dir uns quants. Però bé, en qualsevol cas, ve la... Molt bé, molt joveneta, eh? Molt joveneta, se la veu joveneta, però veiem que fa bé gimnàstica ja... Com depurada, eh? Sí, oi? Sí.